Innocents, 99, inadaptats a l'escenari, miren com tothom es mou. 10 assalts, dins de l'escena, ja t'ho passo la paraula si és que n'ha valgut la pena. Preparant la cançó bomba, esperen que tu t'escati i es remogui les neurones. Companyes i companys, un subscrit, una expressió, i aquí no admetem mai cap actitud sexista. Respecte per damunt de tot, no siguis por feixista. Reaccionant davant l'atac, ara i sempre preparats a l'hora del combat. 47, armes revolucionàries. Amunt estel vermell, són els símbols, camarades. 2AK-47, armes revolucionàries. Inadaptats, som a la casa, sempre més poc crític sobre tot el que passa. Radicalitzant el nostre missatge, donant el contrapunt perquè portis a l'equipatge. Però les nostres municions són l'electre i la saliva. Manifestats en cartell a les parets, organitzant-se en assemblea, reivindicant els nostres drets. Energia proletària, energia comparida, no es poden destruir. Sols ens transformem en praxis quan entrem al teu servei. 2AK-47, armes revolucionàries. Amunt estel vermell, són els símbols, camarades. 2AK-47, armes revolucionàries. No som pas líders, totes som imprescindibles. Posant el granet de sorra a la muntanya indestructible. 1, 2, 3. Canya contra Espanya, el secret del PND. Tots junts fem pinya, aixeca ferme castell, fins que la nostra geneta arribi a tu casell. I si és que em critiques perquè rapejo el català, escolta, Rodolí, que jo tinc preparat.